hi ha un grup de jugadors que se'ls dona per fet a l'NBA. Vale. I aquí ja entrem directament en els últims 5 partits estan 30,4 punts, 5,2 rebots, 11 assistències i un robo. I líder en punts i assistències en aquest span de 5 partits. Aquí l'hem criticat molt i a l'entorn de la Lliga en general se l'ha criticat molt, però haig de fer shout-out a favor de... És un jugador dels Indiana Pacers, que aquí s'ha criticat molt també quan està baix de nivell, però quan està en el seu nivell i quan juga de veritat i quan juga bé, és un dels millors jugadors de la Lliga sense cap mena de dubte, i jo crec que pot entrar en un top 10. Absolutament determinant. A l'anell dels Lakers de 2020, jugador absolutament determinant als Nuggets de 2023, un jugador amb 2 anells i una decepció tremenda. El meu nom Com ets, Solà? és un equip, vale? Però... Equip, Sí. No per les estadístiques que estigui fent, sinó per la incertesa que hi ha al seu voltant, per tot el misticisme que hi ha a darrere de la lesió, que si no torno, que si ara torno, que si jugo 20 minuts i ara marxo... Em sembla d'un avantatgisme total. Jo no compro res de res.